passarà la refreda, no registrar el cinturó. El despertar del cinturó, que no està que no m'agrada com ho és. És una mica estrany, sí. Ja ho podem dir. Per cert, tot feia. Res interessant. Estava connectant amb l'exterior coses d'aquestes mega rares que faig de tant tant. Ja sé que soc una mica estranya. Doncs a mi els hospitals no m'agrada. A la gent no li agrada que sigui tan peculiar. Doncs a qui ens contar? Jo mai he entès la gent. Què et passa? Estàs nerviosa? Emoció. M'estàs posant nerviosa. Espera, jo? No em diguis res. Estima. Fa molt de temps que sento això. Jo sempre he de fer la meva ho saps. I tu no sóc estrany? Aquest estrany, que sempre que dius que no passa res. Bueno, espero no molestar, però per casualitat heu vist Sant Lorenzo? No, no l'he vist. M'alegro de saber que no sóc l'única per optar una cosa. Ja per tot el resultat. No sé per què, però esto huele. Què vols dir? Algú deu estar gastant alguna broma, sense saber. Tot és possible. Qui? Vols saber? No sé, però ja deia jo que aquí era massa. Com més serem, més riurem. Això diuen. No sabrem per canviar, eh? Com desaparegui algú més, jo encara no. Doncs, no faig un moment. Fica-t'hi. Bueno, tio, ja. Com faries aquí? Què? Les hores que sé. Ja, però no parar de sortir. La cara és més sensible de la ciència. I no juguis amb ella. Que no de parar de sortir no vol dir que estiguis jugant amb ella. No és una idea que jugar a mi. Pot ser que no et conegui bé, però només aviso, perquè la Sara és amiga meva i no es mereix que li faci mal. Que no m'agrada d'ella? És una amiga de tota la vida.